Dijous es va inaugurar oficialment a la biblioteca l'exposició Gegants de paper de la colla de geganters de Rubí. El comissari de la mostra, Joan Miquel Merino, va explicar que l'exposició és un homenatge als dibuixants i il·lustradors que van deixar la seva empremta a les revistes satíriques catalanes de finals del segle XIX i principis del XX, a partir de la figura dels gegants. Autors com Junceda, Picarol, Apel·les Mestres, Llaveria o Miró aprofitaven la temàtica gegantera per criticar i ironitzar sobre la vida social i política del moment. La Campana de Gràcia, l'Esquella de la Torratxa, la Tomassa i el Cucut són setmanaris que van recollir aquests dibuixos. O altres publicacions, però que eren d'un tiratge o d'una durada, de curta durada, que aprofitaven el moment per publicar les seves caricatures. I algunes de ben curioses i ben crítiques en la situació. I com deia, sempre aprofitant el tema dels gegants. Podem veure l'alcalde de Barcelona de finals del segle XIX fent de gegant però disfressat de guàrdia civil, per exemple, o uns gegants que es declaren en vaga. Vull dir, coses ben curioses en aquest aspecte. La colla de gegants de Santa Eulàlia va aprofitar la inauguració d'aquesta mostra per presentar el cartell de la pròxima trobada de gegants, que se celebrarà el 7 de juny. La trobada arriba a la 22a edició i seguirà el mateix guió que l'any passat quan es va recuperar la cita una dècada després.